Hola, som germans. Jo em dic Amiel. I jo em dic Noelia. Som nous a la feina. Ens ensenyeu totes les aules? Sí, encantada. Jo soc Juna i aquest és el meu marit Curta. Vinga. Mira, aquesta és l'aula d'espera. Aquí ens esperen els pacients. Molt bonica. Aquí és l'aula on s'esperen els pacients que estan malalts i tot això. Aquí guardem els metges, els xarops i tot això. Sí que hi ha xarops. Sí. Això és el